Que el que hauríem intentat de fer és a veure si podem anar connectar amb el Berlinguer 2, aviam si el trobo per aquí, que no sé aquí, perquè hem de parlar amb en Berlinguer, amb en allò, no? Amb el nostre company, no? Sí, a veure com anirà el satèl·lit. També podria ser que, bueno, últimament ens fallava bastant. Ara mirarem a veure si aquí... Ja se sent, mira. S'està sentint, però la connexió encara no acaba d'entrar, esperem una mica. Així aquest satèl·lit, saps què passa? Que és nou de trinca i li costa una mica entrar. Aviam. Estem mirant si podem entrar ja la connexió. No, sí, aviam. Em penso que ja tenim senyal, ja tenim senyal. La senyal ja la tenim a punt. Hem d'esperar que toqui l'himne, aviam quin país està avui, ja on el trobarem avui en Quim, el nostre Quim. O potser ni el trobem, No, el satèl·lit m'està fallant, El satèl·lit m'està fallant a base de bé, Ah, no, ja està, ja hi som, ja? Bon dia, Quim. Bon dia. Sí. Bon dia, bona tarda i bona nit. Bon dia, Quim. Hola, Eli, què tal? Hola, Guillem, què tal? Bé, Eli, a quin país estàs? Digues, perdona, no sé. A quin himne estàvem posant ara? On és això? L'himne de Japó, evidentment. Està al Japó? Estic a Tòquio en aquests moments. Bueno, pronuncia-ho com vulguis, Sí. Tòquio o Tokio, perquè, bueno, és una mica... Escolta'm una cosa, abans de ficar-te en guerra, vull dir que estic amb l'Eli i amb la seva germana. Bueno, doncs... La Maria. Maria, en quin pedret... Una salutació a la Maria, a l'Eli, un petó a les dues. Un altre per tu. Evidentment, això obre Igualment. No? I, bueno, avui és un dia que potser tenim de fer una entrada una mica diferent ja per tu, Guillem, no? Pues pel fet de que, bueno, pues que estàs ben acompanyat, però a part que és un dia especial per tu, ja que és el dia del teu sant. Llavors, des d'aquí, des de molt lluny, t'envio, i de molt a prop a la vegada, t'envio la meva felicitació i com que no puc fer-te un petó, perquè et faria un petó narro... M'has emocionat. Sí, l'has emocionat, Quim. Li demanaria a l'Eli... Què? Eli, digue'm. M'estàs escoltant? Sí, t'escolto. Doncs, bueno, que de part meva li facis un petó sorollós a la galta amb el Guillem, compleany, i després, si n'hi vols fer ni un altre, de part teva, on vulguis, sigui sorollós o no, doncs també, si n'hi vols fer-li. Aquest és el petit regal que li puc fer des d'aquí. El fem en directe? El fem en directe? En aquest moment estem sortint a l'aire en directe. Sí. Val, què tal? Què s'explica per Catalunya? Espera, que s'ha de fer petó. Ah, val. Està esperant. Ah, que bé. És que jo no el veia molt bé. Ai, estic emocionat. Tu no em fas cap, Maria? Maria. Ja. Ara hi ha un altre petó, Ja. El nostre realitzador està que bull. Bueno, Josep, una abraçada. Et fa així amb la mà, diu hola. Val. Ens estàs veient? No us estic veient. He intentat, estic a la redacció del diari, i he intentat, però no, la imatge em surt freda, em surt congelada. Ah, sí? Sí, estic en un diari i dic, bueno, doncs deixeu-me connectar i em surt congelada, no hi ha manera. Us veig la imatge perquè, si no recordo malament, ara en aquest moment hi he apagat l'ordinador, l'Eli va vestida de negre, pot ser? Sí. Que sí? Amb un vestit molt estiuenc. Sí. Aquesta és la meva germana. És la teva germana? Sí, la del vestit és la meva germana. No ho veia molt bé, no per la distància, no igual serà per la vista. Bueno, què tal? Com esteu tots? Bé, i tu què estàs fent avui per aquí al Japó? Jo per aquí, doncs mira, el que em diuen pel New York Times, que diu per cap aquí cap allà, perdent la por als avions i a les alçades, a les altures, i hi ha una Vilamalla, evidentment,
i bueno, anar donant voltes i mirant a veure què és el que es pesca per aquí, què és el que es fa és notícia, i bueno, totes aquestes coses que poden succeir a Catalunya, però en aquest cas pues, estan una miqueta més lluny, estem una miqueta a molts més quilòmetres, no? Bé, pues, bueno, tinc de dir-te, suposo que m'hi m'aniràs a preguntar-me quina temperatura fa. Sí, jo pel satèl·lit veig que hi ha una temperatura de 25 graus i que el vent... Sí, ara en aquest moment són les 8:40 de la nit, o sigui, 8:45. Tenim una mala connexió al satèl·lit, es veu que s'ha posat aquí... Em sents bé millor ara? Sí que et sento bé, però hi ha un titic que deu ser alguna altra emissora que deu estar intentant voler entrar. Bueno. Després Et deia que són les 8:45 en aquests moments. De quan? Del vespre. Del vespre estem aquí ja, diguéssim, ja hem passat el divendres, i bé, doncs, fa una humitat terrible, és un país que fa molta humitat, i la temperatura és la que dius tu, estem entre 23, 24, 25 graus, dintre del que es pot calcular en una ciutat que té 30 milions d'habitants. O sigui, només 30? Només en té 30, o sigui que ets una cosa minúscula dintre de... La capital és Japó, no? La capital de Japó, Tòquio. Tòquio està a 30 milions d'habitants, mentre que tot el Japó en té 130, no? Estic al 5è pis de Japan Times, però de fet seria el 4, perquè aquesta és la notícia curiosa, l'anècdota, perquè al Japó tenen supersticions, com en tenim a Catalunya i a altres llocs del món, i llavors els edificis públics o privats no posen la 4a planta. O sigui, tu poses l'ascensor i veus primer, segon, tercer, 5è, 6è pis. O sigui, el quart no existeix. Llavors, jo ara en aquests moments em trobaria a la 4a planta de Japan Times, però de fet, ells no posen el número 4 perquè és el número de la mala sort, no? I és el 5è? Bueno, mira. Bueno, de fet ja té felicitat, que és el que per mi en aquests moments era important a nivell personal, i a nivell periodístic, em preguntaràs de què es parla al Japó. Pregunta-li, Eli, de què es parla al Japó. De què es parla al Japó, Quim? Bueno, al Japó, Eli, companys, es parla, evidentment, de que han anat a octaus amb una onda, no? Fent referència al jugador japonès que els va portar amb volandes, no? Com diuen, els va portar a octaus, no? Això és portada a tots els diaris japonesos i és portada a tots els diaris europeus, no? De fet, aquesta és la notícia primera a tot arreu, no? Després és important una reforma que està preparant el Senat en relació amb la crisi. Hi ha una crisi brutal amb el paro, hi ha una crisi també molt grossa, i després que hi va fer 60 anys de la famosa batalla d'Okinawa, on els americans van fer 250.000 morts i encara tenen una base aèrea allà, i això crea una mica certa de polèmica, però es va fer una commemoració que molts japonesos evidentment no hi van anar-hi, no? Aquestes són les 4 o 5 notícies serioses i curioses que hi ha en aquests moments al Japó, no? O sigui, no passa a nivell de les altres, que podríem estar parlant del G8 i tal, no? Que es farà o que s'està fent, o per exemple a Turquia o altres coses, o desgraciadament, i val la pena recordar-ho, el que va passar aquí a Catalunya, a Castelldefels, amb aquest desgraciat accident a la nit de Sant Joan, no? Però vull dir que bàsicament es parla d'això. I es menja millor... Un moment. L'Ali vol fer una pregunta. Sí. Es menja millor a Xina o aquí al Japó? Jo és que sempre vaig amb la teca. Sí, tu ets a la teca, Sí. Tu preguntes sempre pel menjar, és bo. No ho sé, és diferent, perquè, esclar, acabes del sushi, de l'arròs al vinagre, francament, acabes bastant tip. No, es menja molt bé. Hi ha una variació molt... Jo crec, i no vull entrar en polèmica, perquè hi ha una rivalitat molt gran entre la Xina i el Japó, d'anys immemorial i de guerres, i es menja molt més bé, crec, al Japó, o hi ha molt més varietat, no? És molt més universal. De fet, estem parlant de la segona potència més important del món, i llavors, el que no tenen ho compren, no? I el que tenen ho envien, el que sigui, no? O sigui, potser podríem dir aquella frase que diuen això no és un problema, no? Això és Amèrica, ells també ho poden dir-ho, no? Això no és problema, això és Japó i podem fer el que vulguin. No vol dir que els japonesos, que els xinesos no puguin fer-ho també, perquè és una gran potència, no? O sigui, jo, per exemple, no puc provar el sake, el famós sake, perquè ja sabeu que no prenc alcohol,
però el tinc de prendre una miqueta, una gotes, per pujar a l'avió, perquè jo encara això d'anar amunt i avall, la setmana que ve, després ja us ho diré on estigui, al final ja... Dodotis. Dodotis. Clar, al final, Guillem, ja perds la por al que sigui, no? Però no saps on estàs la setmana que ve? Sí, però abans et volia comentar un parell de coses. Sí, fa net que el satèl·lit ens està fent la punyeta, el sents? Sí, que teníem de tallar. Sí, digues. Val, no, Sí. jo només parlava que volia aquí parlar un moment de que els japonesos són els tios que treballen més del món. O sigui que, sí, només tenen 9 dies a l'any de vacances, en contrari dels francesos. Perdó, i això que són petits com els andalusos, eh? Com dius? Són els que treballen més i són petits com els andalusos. Sí, són els que treballen menys, sí. Iguals. Després veiem tots iguals, però és que curiosament, Guillem, ells també a nosaltres ens veuen a tots iguals, eh? O sigui que curiosament, i als xinesos els hi passa el mateix, no? I bueno, pues que es parla de concursos, els famosos aquests concursos friquis, raros, rancis, horteres, que fan a vegades amb molt mal gust a la televisió japonesa. Realment, vull dir, hi ha concursos tremendos, i llavors jo els hi vaig parlar de la Sabrina Sánchez. Dic, escolteu, Gran Hermano, diu, home, això ja ho coneixem, diu, això és diferent, és un altre concurs. Dic, home, dic, això és un concurs més seriós i tal, i dic, és que són veïns i tal, no? I dic, bueno, doncs, dic, d'aquí li donarem el nostre suport, des d'aquí li donen el suport a la Sabrina Sánchez, a la nostra amiga. I bé, doncs, alguna cosa més, puc parlar-te d'alguna cosa curiosa que m'hagi passat, d'alguna cosa, no sé. Bueno, doncs, mira, tenim un minut. Tenim un minut. Sí. Bueno, doncs jo amb aquest minut l'aprofito, com els 59 segons, no? Jo els aprofito doncs, per saludar que ens estarà escoltant des de Garriguella a la tieta Maria. Segurament també ens està escoltant, si no està per aquí, a la Bianca. Sí. Deu estar per aquí. No ha pogut venir al final. No ha pogut vindre. Bueno, doncs si no ha pogut vindre, doncs li envio un petó, doncs una promesa de la ràdio, li envio un petó. Evidentment a l'Eli, doncs també un petó. Gràcies, igualment. I una abraçada amb el Josep Tubert i un petonarro d'aniversari per tu, Guillem. I a la Maria què? I evidentment a la Maria. Va, és que com que no sabia, perdona Maria, perdona, no t'enfadis. No passa res. Una última cosa és que... Encara em queden 30 segons. Sí, és que a la teva plana web segurament penjaràs aquest tros, no?, la setmana que ve? Sí, és possible que el pengi. Dona la teva adreça perquè la gent que l'escoltin el puguin veure i puguin veure on estàs i de la manera que fem el programa. Doncs és www.kim guionet, el guionet va al mig, no sota, Pedret, com el poble de Pedret i Marçà.com. Vale. Quimpedret.com. Ens poden veure allà. Doncs molt bé. Bueno, doncs jo ara, avui, de veritat, que avui no em despediré com sempre, sinó que et dic que la setmana que ve, possiblement via Manila, perquè hi aniré per motius... Vilamaniscle, has dit? No, Vilamaniscle no. Vilamanila, Filipines, la capital. Vale. Passaré per Filipines i em trobaré segurament al continent on hi ha una capital que es diu Sydney, Canberra o Melbourne. Per allà ens trobarem la setmana que ve. Molt bé. Ens trobarem per allà. Doncs, Quim... Bueno, evidentment que avui no ho faré, ja t'ho dic, no us diré i a fer punyetes, sinó que diré amb una mica de sake que tinguis un molt bon aniversari, Guillem, i a tots una forta abraçada des de Tokyo, des d'aquí al Japó. Vinga, ens veiem. Gràcies, Quim. I fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Quim. Una abraçada. Adéu, Quim, adéu. Moltes gràcies, Doncs hem sentit en Quim. Sí. Hem sentit en Quim Pedret. Hem sentit en Quim Pedret una altra vegada que avui estava doncs tocant Vilapaniscle, no? Per allà, al Japó. I aquest és l'himne del Japó. Gràcies, Berlinguer 2. Avui ha sigut tot un home. T'has portat fantàsticament bé. Sí, l'hem d'anar controlant. Maria, ens queden 2 minuts. 2 minutets, ja, només. Bueno. T'ha passat ràpid? Molt, molt ràpid. T'ha agradat estar aquí amb la teva germana? Sí, molt. Jo també, Clar. Tots.